Seguim a Cànoves perquè el portaveu del Niu i actual alcalde Josep Cuc ha contestat a les declaracions que l'exalcalde del PSC, José Luis López, va fer a BOTB fa prop d'una setmana. López anunciava que havia presentat una sol·licitud al jutjat de pau del municipi per instar el grup del Niu a que es retractés per haver-lo acusat d'imputat durant la campanya de les municipals del 2015. Recordem que anys enrere un ex-treballador de l'Ajuntament havia denunciat a López per falsificació documental, una causa que López va explicar que ja estava arxivada en aquell moment. Segons Cuc, quan van fer la pública la imputació de López, el cas estava arxivat provisionalment i, per tant, no tancat del tot. També ha afegit que en breu es reunirà amb López i els seus respectius advocats per arribar a una solució. Bé, nosaltres considerem que el, que el cas no estava tancat perquè estava arxivat provisionalment. Això és el que considerem. Eh, uh, però bé, quan ens reunim i els advocats en parlin, eh, uh, ja decidirem. I si arriba el cas i nosaltres doncs, hem de demanar disculpes, les demanarem. Si arriba el cas, si és, si és el cas que les hem de demanar.